La sala on habitualment se celebren els plens va mostrar una imatge típica. Militants de CiU i diversos representants d'entitats del poble van assistir al Parlament que va oferir Joana Ortega, d'Unió Democràtica de Catalunya. Algunes de les preguntes que es van plantejar van ser quina és la Catalunya que volem i què es farà des de CiU per aconseguir-ho, sempre en el cas de guanyar les eleccions del proper 28 de novembre. Una de les propostes polèmiques que va defensar la parlamentària va ser la construcció del quart cinturó, imprescindible degut a la gran quantitat de diners que s'estan perdent per no fer-lo i la necessitat que aquest suposa per moltes persones. Joana Ortega va deixar entreveure que CiU no pactarà amb cap partit per la inestabilitat que això comporta, motiu pel qual necessiten el màxim nombre d'escons possibles per poder governar amb solidesa. Els actes de Convergència i Unió es succeiran durant els dies de campanya, per culminar amb l'organització d'un bus per assistir al míting final del partit el dia 26 a Barcelona.